La cap de llista del PSOE per València, Maria Teresa Fernández de la Vega, ha esmorzat avui amb l'Associació Valenciana d'Empresaris, AVE, per debatre sobre el futur econòmic del País Valencià. Els empresaris li han llegit la cartilla de la Vega per la falta d'infraestructures al País Valencià. La candidata s'ha compromès a millorar els transports i l'accés a l'aigua als valencians. Els empresaris valencians han retret a Maria Teresa Fernández de la Vega els retards i la falta d'algunes infraestructures al País Valencià. El seu president ha recordat que l'arribada de l'AVE a València està aprovada des del 97, que no hi ha connexió d'alta velocitat amb Barcelona i que les ampliacions del port i els aeroports valencians van amb massa retard. Els empresaris han reclamat que el País Valencià tinga les mateixes oportunitats que altres autonomies. De la Vega ha recordat que la majoria d'aquestes obres ja estan en marxa. I ha destacat la voluntat del seu partit perquè València siga un dels motors de l'estat espanyol. Reclamamos igualdad de oportunidades y un trato equitativo por el gobierno de España, cualquiera que sea su color político. Porque la capacidad de contribuir al bien común se ve limitada cuando se niegan los recursos imprescindibles o se retrasan las actuaciones que permiten el desarrollo del potencial de crecimiento. Y desgraciadamente la Comunidad Valenciana ha sufrido varios de estos inconvenientes con independencia del color del Gobierno de Madrid. No hemos ahorrado esfuerzos para lograr dar un salto cualitativo en esta comunidad, en las grandes infraestructuras clave para el futuro de nuestra comunidad. La ejecución al 100% de la línea del AVE, presidente. Nos la encontramos al 12%. Hoy está al 100% y el AVE llegará a Valencia en el 2010. La ampliación de los aeropuertos de Manises y de Alicante. Nos la encontramos casi sin empezar. Está prácticamente en marcha y va a haber realizada ya una ampliación y la segunda ampliación. La puesta en marcha y la ampliación de los puertos de Valencia y de Sagunto. Y la puesta en servicio de autovías vitales para la expansión del crecimiento de la comunidad. En los próximos años vamos a seguir trabajando para situar a la economía valenciana entre las más dinámicas y emprendedoras. Pons també ha incidit en la cancel·lació del trasbassament de l'Ebre. De la Vega ha explicat el pla hídric dels socialistes. No estamos en contra de los trasvases, no es verdad. Hemos estado en contra de un trasvase. Hay que utilizar muchos instrumentos para recabar el mayor volumen de recursos hídricos con la mayor autonomía territorial y con la mayor capacidad de afrontar ese problema para siempre. Per altra banda, davant la preocupació dels empresaris per l'economia, la candidata ha reconegut la desacceleració i s'ha compromès a donar suport a aquells que més noten la recessió.